Amics i amigues universitàries, ahir va finalitzar la primera jornada dels Campionats de Catalunya Universitaris per equips 2020, on els 6 esports que la formen ens han regalat 4 setmanes d'alta competició. Arribem pràcticament a l'equador de la competició amb el protagonisme ahir per 2 esports simultanis amb 2 escenaris diferents. Per un cantó, el rugby 7 masculí al camp de futbol municipal Roureda de Sabadell i el vòlei masculí a les instal·lacions Gran Via del Centre de Natació Sabadell. Va ser una jornada passada per aigua, on el vent i la pluja van fer especialment la guitza als jugadors de les 9 universitats que participaven en el rugby 7 masculí. Destaquem el ple a victòries de la Universitat de Girona, la Universitat de Barcelona i la Universitat Ramon Llull, que amb 4 victòries lideren a hores d'ara el grup únic format per aquestes 9 universitats. Recordem que la competició de voleibol masculí la conformen 2 grups. En el grup A destaquem les 2 victòries de l'actual campiona, la Universitat de Barcelona. Mentre que el grup B, que recordem que està format per 4 equips, un més que en el grup A, destaquem el liderat amb solvència de la Universitat Rovira i Virgili. De moment lideren aquesta primera jornada seguida de la Universitat Politècnica de Catalunya, que la segueix amb 3 victòries, una victòria menys. El desempat, o per decidir el líder d'aquest grup B, el partit de la jornada, sens dubte, ha sigut a l'Universitat Rovira i Virgili 2, Universitat Politècnica de Catalunya 0. Recordeu que la competició para pels Nadals i es reprèn després de les vacances amb el bàsquet masculí el dia 28 de gener al pavelló nord i pavelló sud de Sabadell. Des de l'organització volem felicitar-vos al Nadal i una molt bona entrada d'any i, com sempre, recordeu que podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya Universitaris per equips.